dia a tothom. Nosaltres som el grup Remi de la residència Monestir de Sant Bartomeu de Bellpuig i hem preparat aquest petit document perquè pugueu conèixer les nostres observacions i inquietuds que hem estat passant durant tota la nostra experiència. Ara que hem arribat a la meitat de les sessions del Remi, intentarem plasmar d'alguna manera tot això que ens ha succeït. Em dic Maria. Recordo que quan jugava i feia algun disparat també, o quan és la veritat. A què jugàveu vostè, Maria? A pilota. A pilota? Exacte, jugava molt. I a trillo. I amb aquestes fotos que han vist aquí al programa Remi, us ha portat records bonics de quan éreu jove? Sí, molts. Perquè els pugui explicar als meus nets ja en tinc un sac. Perquè tots volen coses de la tia, de l'àvia i els nebots de la tia Maria. Soc la Carmen. Soc de Barcelona. M'ha agradat molt aquesta activitat que en fem, precisament perquè, potser perquè tinc molts anys, m'agrada molt recordar la meva infantesa i la meva joventut. Dies de quan érem joves, i les modes i les pel·lícules. La moda ens ha recordat tot la joventut. I ens ho hem passat molt bé perquè hem rigut molt. Ens han fet riure, vaja. La Clara se'n recorda que portava la minifalda també. Jo també la portava. Vostè també la portava, Sí, era moda i havíem de seguir la moda. Sí, m'agradava molt. I què li deien els senyors quan la veien pel carrer? Però dient, mira aquests genolls més macos, ensenyaven els genolls i no es podien ensenyar llavors. Però mira, nosaltres érem tossudes i ensenyàvem els genolls. Soc fill de Bellpuig, soc de Ricambaró, visc a Bellpuig d'anys. I la meva d'allò és pujar la família, el més interessant, i que els fills puguen estudiar com ja han estudiat i tirar endavant. I que ens estimem tots. Molt bé. I aquesta activitat que li ha semblat a vostè, Lluís? Bé, a mi sí. Sincer i normal. Molt bé. Soc Sebastià. Ho he passat molt bé amb les experiències que hem tingut i jo què sé. Soc la Maria Carmen i m'ho he passat molt bé. Què li ha agradat les activitats que hem estat fent, els records, les fotografies? Sí. Jo que es ve tot el que feu. I no, allò, mai. I aquí m'he recordat les coses de quan era petita. Que anava a la botiga a comprar amb un paperet que em donaven a casa i una senalla. I després anava a l'escola i quan arribava a casa d'escola a replicar caragolines pels ànecs. Què us ha semblat aquesta activitat que hem estat fent de records aquí? Aquesta activitat m'ha semblat molt bé. I escolti'm, que heu vingut de la guerra, que aneu tot macrat. No, que això va ser una operació de la cara, Molt bé. Sí. Què? Us ho heu passat bé aquí? Sí, estic molt bé. Què he d'explicar? Bueno, si us ha agradat les activitats que hem estat fent fins ara... Sí, m'agrada bastant. Estic molt bé. I què he d'explicar de la joventut? El projecte Remi de la Fundació Salut i Envelliment de la Universitat Autònoma de Barcelona pretén proporcionar un nou instrument als professionals per tal d'estimular de manera grupal els bons records de la història de vida individual de les persones grans en un context d'estimulació cognitiva i d'atenció centrada en la persona.